Sineu és un municipi d'uns 3.500 habitants. Està situat al Pla de Mallorca, la seva fira i el mercat són dels més populars i ancestrals de l'illa. Pere Joan Jaume es presenta per primera vegada pel Partit Popular. Vol aconseguir que Sineu sigui un referent dins el Pla de Mallorca. Miquel Gelabert torna a ser el candidat de Sineuers Independents. El seu objectiu és incentivar la participació ciutadana i fer un pla de mobilitat i neteja. Joan Ferriol és el candidat del Partit Socialista a la Batllia. La prioritat del grup és aconseguir que l'Ajuntament no tingui deute. Julià Gaià torna a repetir com a candidat d'Esquerra Republicana. La seva idea principal és recuperar l'essència i l'estètica del poble. Pep Oliver, el batlle de Sineu, es torna a presentar per Convergència per les Illes. Les seves prioritats són el turisme, l'educació, la llengua i combatre la crisi.